Des de la Fundació UNCA el que fem és col·laborar amb les nits d'estiu als museus i enguany doncs, oferim 6 actuacions. Avui fem la segona, que el pal de la cortinada. I per nosaltres és molt important donar l'oportunitat als músics i artistes vinculats a la Fundació UNCA de participar en aquestes nits d'estiu. En el cas de Cal Pal de la Cortinada, diria que és la tercera o la quarta edició que estem realitzant i estem molt contents de participar en aquest museu perquè és un espai totalment fantàstic per crear música d'estiu. Per nosaltres és un concert especial, és un entorn magnífic. Cal Pal és un museu amb una casa antiquíssima del segle XIII i aquest concert a l'aire lliure per nosaltres és important. Nosaltres sabem que l'UNCA és una fundació que aposta per no només la música clàssica, sinó també per músiques que poden esdevenir importants o significatives, no? Sobretot per a la societat andorrana, i que poden aportar alguna cosa en aquesta societat. I per això doncs, nosaltres estem orgullosos de que ens hagin convocat a fer aquest concert.